El Pla Integral d'Accions de Millora del Nucli Antic d'Olot va presentar-se ahir després de més de mig any de treball col·laboratiu a nivell tècnic, social, polític i ciutadà amb un objectiu comú, la millora i regeneració del centre de la ciutat. Es començarà a executar aquest mateix any amb tres accions que s'han considerat prioritàries. La primera té a veure amb la mobilització de l'habitatge. Quan diem mobilització vol dir buscar o plantejar-nos tots els canvis que siguin necessaris des d'un punt de vista normatiu, urbanístic, parlar amb tots els propietaris, fer la diagnosi concreta de totes les cases que tenim en aquesta zona per aconseguir que aquests propietaris doncs puguin tenir interès a invertir o si volen vendre, doncs vendre perquè altres persones puguin invertir en aquesta zona. Sota el nom La Galeria del Sastre s'impulsarà un projecte que té la finalitat de dinamitzar els locals buits i reactivar el comerç en aquest carrer. I estem treballant amb diferents productors o professionals creadors que tindrien interès a instal·lar-se en diferents locals buits del carrer dels Sastres i per tant aquest també serà un projecte que durant aquest 2018 esperem arrencar. La tercera acció busca redefinir diferents zones de l'espai públic del Barri Vell per fomentar les places com a espais de lleure i al mateix temps ordenar alguns sectors. Millorar un dels espais, per exemple, un dels que segur que sembla que ja es podrà fer perquè també els veïns així ho han demanat, és el solar del costat de l'església d'Altura, que vam doncs, enderrocar un habitatge i per tant intentar anar dignificant aquests espais que tenim al centre de la ciutat. L'elaboració del pla s'ha portat a terme en tres fases. A l'abril es van crear els diferents espais permanents de participació, el grup motor, l'interdepartamental i la taula política i els àmbits en què valia treballar. En la fase de l'impuls participatiu, els actes, les enquestes i entrevistes, amb més de 1.500 comentaris recollits, van servir per elaborar un diagnòstic de problemes i oportunitats basats en tres directrius estratègiques: viure al nucli antic, generar noves centralitats i reconèixer el barri. Finalment, seguint aquestes tres línies, s'han marcat 94 accions, que es concreten en gairebé una quarantena d'actuacions, tres de les quals es portaran a terme amb els 150.000 euros previstos per aquest 2018. L'Ajuntament i l'empresa que ha liderat el procés, Paisaje Transversal, estan molt satisfets del consens polític, social i tècnic assolit amb el PIAM. Aquest és un treball que hagin fet els regidors de l'equip de govern, els tècnics de l'Ajuntament, sinó que totes les persones que han volgut, veïns, comerciants, gent que estudia, que treballa, que viu al nucli antic, ha pogut durant aquests mesos participar, fer propostes, totes les entitats que han volgut també ho han fet, i al final ha sortit un PIAM, que és el PIAM de la majoria de la gent que ha participat. El fet de posar-nos a reflexionar i a pensar quines accions tant a nivell tècnic com amb arquitectes, amb comerciants, amb persones que hi viuen, ha proporcionat una riquesa, diferents punts de vista, que ha estat important a l'hora de que sigui això, no? Un PIAM no només consensuat, sinó que també identifiqui bé quines són les línies de treball. A partir d'ara també es desenvoluparan diversos mecanismes perquè els veïns puguin seguir l'evolució del PIAM. Es crearà un consell de barri i un espai expositiu que recollirà tot el material elaborat. Al maig es celebrarà el Dia del Pla per difondre la feina feta.